tiene un día, la reunió tal, però no l'ha pres. És molt bo, i a més a més tu pots ficar-li dos preus de xarxa, una al valor. Sí, també una entrega física. No hi ha... Aquí el risc que tens és... Hi ha limitat els quilòmetres i tant. No. Vista per poder, per poder marxar de vacances amb tot fet. Jo crec que no. Quina cara, Gil, m'has mirat encara. No, no. Però el tema tècnic jo crec que pot frenar, eh? Sí, sí, que... No, no, la millor opció és l'autonomia. Sí, no, és que és la millor opció.